La fotoperiodista Carme Ripollès és una de les principals cronistes gràfiques de les comarques de Castelló. En la seva trajectòria ha treballat en pràcticament totes les redaccions locals del nord del País Valencià, sent el desaparegut Levante la seva casa durant més temps, un total de 10 anys. Avui mos convida al seu refugi, a la Mar de Nules, en la Plana Baixa, un espai que ha resistit els embats de l'última bombolla immobiliària i que representa una cridanera excepció en el conjunt del litoral valencià. Mare meua, Carme, quant de temps? Carme Ripollès, com estàs? Benvinguts, molt bé. Mira, benvinguts. Bueno, estem en la Mar de Nules, en un lloc preciós que no havia vist mai i que és el teu refugi, a més. I sí que m'agradaria, abans de començar a parlar de la teva trajectòria com a fotògrafa ni res, preguntar-te on estem i quina és la història d'este lloc. La Mar de Nules és un lloc especial, pense, perquè és una platja que ha conservat les cases tradicionals. Hi ha unes 250 vivendes, aproximadament, algo menys. Hi ha unes 250 vivendes. La major part d'elles tradicionals han conservat aquest caràcter autèntic, no? Que en molts casos n'hi ha moltes que són de principis del segle XX i no res, i formen aquest conjunt que s'ha quedat aquí un poc dintre de lo que és el món del turisme valencià, no? Un poc suspès en el temps, suspès en una altra època, però que crec que això li dona molt d'encant i la diferencia molt de platges més massificades i d'altres característiques, no? Estem un poc en l'antítesi de Benidorm, bàsicament. Bàsicament, sí. Sí. Bueno, Carme, tu eres fotoperiodista, en bastants anys de trajectòria a les teues esquenes, has passat per pràcticament tots els mitjans impresos que han existit a Castelló i has desenvolupat aquesta tasca des d'una perspectiva local. Un poc, explica'm-nos, no? La teua evolució, d'on vens i per què decidisses tornar a Castelló a exercir de periodista. Doncs jo vaig estudiar a l'Autònoma, vaig estudiar el periodisme a l'Autònoma de Barcelona i, per circumstàncies familiars, vaig començar treballant a Barcelona en temes, per una banda, de futbol. Vaig començar treballant en una pàgina web de futbol, no? Cobrint el Barça i l'Espanyol. I després també treballava per a València Fruits, no? Que és un mitjà especialitzat en agricultura d'ací del País Valencià. I no sé, vaig començar treballant en això, però per diferents motius personals i familiars, i a poc vaig anar decantant-me per el món de la fotografia i em va sorgir l'oportunitat de vindre a treballar a Castelló, al Mundo, Castelló al Dia, no? I aleshores me vaig decantar per vindre així. I la veritat que contenta, perquè si bé quan eres més jove tens com aquest punt de vista de fer cobertures internacionals o fer cobertures més des de Madrid o des de Barcelona, jo a poc en el temps m'he adonat de la importància del periodisme local i de com d'interessant i d'enriquidor pot ser aquest periodisme local que te permet conèixer en profunditat no només les carreteres secundàries, les carreteres principals de forma metafòrica, no? Parlant del teu entorn més immediat, de les comarques de Castelló, sinó també els camins no asfaltats, no? I aleshores pense que és molt enriquidor i és molt enriquidor de cara a explicar-ho a dins i a fora. Clar, un poc, a mi sempre me sorprèn que estem en aquestes alçades de la democràcia i de la història i que encara hi ha moltíssima gent que llige la política, els resultats electorals en clau des de Barcelona i des de Madrid i no entengui que pot ser així la majoria d'ací, de Nules, de Sant Mateu, de Llucena, d'on sigui, quan ixen al bar i llitgen les notícies estan llegint el Mediterrani i segurament en sa vida no verd del país, no? Per dir-ho d'alguna manera, que és la importància que té el cultivar i el representar la realitat des del propi territori. Jo ja et dic, per a mi la meva experiència em demostra això, no? Que des del periodisme local crees, ajudes a crear una identitat, ajudes a que n'hi hagi una autoestima, ajudes a que la gent se conega, a donar a conèixer diferents problemàtiques. Per exemple, la problemàtica que n'hi ha en les cases, no? Que poden estar amenaçades, les cases d'ací de la Mar de Nules, que poden estar amenaçades d'enderrocament, no? I no sé, i això, ser capaç d'explicar-ho de forma interessant. És un paper que potser no es pot fer des de... O que no es valora, no està tan glamoritzat, però sí que és cert que
i donar-li un toc que no siga tant de folklore i demés, penso que és molt important per a l'autoestima d'una societat i per a fer una societat més democràtica. Tu a nivell de Castelló passes per El Mundo, Castelló al Dia, per l'Heraldo, ja desaparegut, l'ADN crec també, desaparegut, i l'última etapa, i per la que segurament més et coneixem tots i totes, és la del Levante, que vas passar 10 anys, fins que pues, també desaparegut, en este cas va baixar la persiana el 2019. Com recordes aquests últims mesos, aquestes últimes setmanes del Levante? D'un mitjà tan emblemàtic, anem a dir per la gent que no coneix. Jo ho vaig viure d'una manera bastant traumàtica, no? Perquè no sé, perquè va ser traumàtic pensar que se tancava aquella redacció era un lloc molt especial, perquè era una redacció que estava en el centre de la ciutat de Castelló. Això feia que fora algo més que una oficina, sinó que també fora un punt de trobada de molta gent diferent, des de gent del carrer normal, ciutadania normal, fins a gent de la cultura, gent, no sé, gent polítics, gent un poc especial, inclús els friquis, no?, de la ciutat passaven molt per allà, no? I aleshores se creava allí un ambient molt especial, no? També amb l'avantatge al ser fotògrafes, estar fora i dins, no? I no quedar-te enroscat tant allà dins de la redacció. Però allò estava al vell mig de la ciutat i allà passaven moltes coses i per allà passaven moltes coses. Aleshores va ser traumàtic perquè també era que desapareguera com una espècie de contrapès del gran diari d'ací de Castelló, que és o el que té més poder o el que té més presència a tot arreu, que és Mediterrani, i que s'apagaren moltes veus molt interessants que tenien cabuda allí i que després no han tingut cabuda en altres mitjans, no? Després de tants anys i des de la perspectiva local sempre, quina ha sigut la cobertura o que més t'ha impactat o que més t'ha tocat o que, no sé, d'aquelles que portaràs sempre dins o recordaràs sempre? Per a mi, la de Todolella va ser la cobertura més forta, els fets així més forts que jo he passat al món del periodisme, i fent la cobertura per a mi va ser més fort. No tenia tampoc ningú molt proper allà, però sí que tenia molta gent del voltant que sí tenia molta gent propera que va estar allà d'alguna manera o altra, bueno, i que tocava la gent d'esforç i demés. I aleshores va ser en febrer del 2005, estava començant, jo era més jove i estaves començant la teva carrera professional, aleshores tens menys taules, no? I aleshores va ser una cobertura molt complicada. Jo no m'havia trobat en la situació de que hi ha una tragèdia, que moren 18 persones d'aquesta forma i haver d'anar a fer guàrdia a l'hospital provincial, que és on estava l'anatòmico forense, no? I que t'arriben quasi de matinada que t'arriben els furgons i haver d'alçar la càmera per a fotografiar a familiars i amics que s'apropaven allà, no? Ja, és el moment, vull dir, la càmera és una eina per a moltíssimes coses, la majoria per a retractar i per a deixar testimoni de fets molt importants, però també en aquest moment se converteix com en una arma bastant violenta. En certa forma sí, més vivint tot d'aquesta forma propera, no? Perquè n'hi ha gent n'hi ha cobertures que igual venen de fora, venen de València, de Madrid, de Barcelona, i aleshores aterren en un lloc, fan la cobertura i marxen, no? Però quan aquestes persones després les has de trobar una altra vegada o vas a fer un soterrament d'una criatura que després va al bar dels pares a fer-te la cervesa, no? I alçar la càmera en aquell moment és de les coses més desagradables, més asqueroses inclús que se poden fer, no? Intentes fer-ho ràpid, sense molestar, no sé, és dur, són moments pesats, i per desgràcia els mitjans en moltes ocasions els agrada perquè saben que dona visibilitat i la gent ho mira, aquestes coses, i aquest tipus d'històries no n'hi ha manera de tallar-les. I en el cas de la Todolella, que va ser un accident tan fort i tan impactant, doncs va estar present durant moltes setmanes als mitjans i va ser dur.
canviant un poc de tema, ara estàs molt centrada, i a part sempre has estat centrada, però ara encara més, en futbol i en el Castelló, en aquests exercicis que diem de resistència permanent. I no sé també com fas aquest balanç després de tants anys cobrint futbol i ara, en la teua trajectòria a nivell més territorial. La veritat és que, dintre de lo que ha sigut el periodisme local, no? A Castelló de vegades és difícil tindre una miqueta de transcendència, no? Com a que quan potser has interessat fora ha sigut per temes de corrupció, per temes per alguna tragèdia o això. I aleshores el futbol, ja siga en el cas del Villarreal per una banda i per una altra banda el cas del Castelló, doncs ens ha donat guirilla i ens ha donat, no sé, i ens ha donat lliçons també, no? Lliçons de com ha evolucionat aquesta societat en les últimes 2 dècades i de més, perquè el Castelló en 2005 també, en juny del 2005, ascendís a segona divisió i entren uns nous propietaris i de més, per aquells, se van dedicar un poc a descapitalitzar el club, no? I el Castelló, com a club que estava a segona divisió, rebia subvencions, tenia patrocinadors i de més, però allò no sé com ho van gestionar, que el club va acabar completament descapitalitzat, no? I al 2011 se va produir el descens administratiu, no? I aleshores per poder desaparèixer el club, va estar a això de desaparèixer, per males gestions públiques, per males gestions del propi club i de més. I clar, se va aconseguir que no desapareguera. I en aquells moments de tanta crisi, i en aquells moments que acabava d'esclatar la bombolla i de més, com a que allò se va convertir quasi, per a molta gent, se va convertir en un símbol de resistència, no? De dir, això s'ha d'aguantar, perquè la corrupció no ho ha d'arrasar tot, i la bombolla i la crisi econòmica no ho ha d'arrasar tot, hem d'intentar sostindre alguna cosa, i se va aconseguir, i ara s'està jugant el play-off a tornar a ascendir a segona divisió després de molts anys, passant per tercera, en 2018 fins a 2018. No se va aconseguir pujar a segona B, no? Que ara és primera federació, i aleshores sempre ha sigut molta intensitat, sí. Perquè la gent ho viu, l'afició ho viu amb molta intensitat i ho acabes vivint amb moltíssima intensitat, no? I acabes formant-ne part, no? Clar, has cobert moltíssim de la caiguda de la bombolla, tant en tota aquesta zona, no? Tota aquesta zona que era escenari de l'urbanisme més... Aquesta en concret no, però sí que al voltant més agressiu, i ja la cristal·lització definitiva de la caiguda de la bombolla en Castelló, que va ser el descens del propi Castelló Club de Futbol. Com recordes també aquells moments de que això se n'anava tot un poc a fer la mà? Van ser moments, la veritat, de molta intensitat professional, no? Perquè n'hi havia com una explosió màxima, no? Perquè per una banda estava temes de corrupció per una banda, però per una altra banda també veies que de sobte tothom al teu voltant s'havia quedat sense feina, o molta gent al teu voltant se quedava sense feina, però quasi inexorablement, i després, sent fotògraf i treballant a periodisme local, doncs van fotografiar molts polígons, moltes cases abandonades, molts blocs de pisos abandonats, molts projectes a mig fer, molts camps de golf que mai van ser, i això un mes, un altre mes, un altre mes. A mi, personalment, en la meva feina, conforme va cristal·litzar, va ser a la platja del costat, que és la platja de Moncofa. Allí va haver un boom molt espectacular. Allí als casaments seria viva el pai, no? Perquè l'explosió urbanística va ser molt, molt gran, no? I aleshores allí el que va passar va ser que de sobte te trobaves com casetes tradicionals semblants a aquestes que tenim a la Mar de Nules, al mig de la marjaleria, amb una piscineta, abandonades, destruïdes, perquè entenem que van vendre el terreny, no? Van vendre el terreny perquè els ho pagarien força bé, suposa, i després al costat urbanitzacions senceres, també buides, de pisos buits, en alguns casos alguns ocupats, i poca cosa més, i això n'hi havia mansanes i mansanes, no? Plenes en aquesta situació, no?
cases tradicionals abandonades i al costat un bloc de pisos a mig fer o fet els ferros o acabats i buits, i rovellant-se tot i fent-se tot malbé, no? I això va passar molts mesos, inclús molts anys, no? I aquesta situació. I per una altra banda, en contraposició, observant la realitat més propera, que és la meva, així de la Mar de Nules, no? Comences a posar en valor o a voler subratllar, no? El model aquest, no? Bé, el turisme no ha vingut així a esta mar, però això ha possibilitat que se conservara un model més tradicional, i d'un model més tradicional de casa, que el que implica també és un model social també molt més tradicional o molt més proper o molt més també sostenible, no? Sostenible també, també, no? Sí. Bueno, pues mos quedem en este testimoni, no?, de resistència i també d'un model diferent en esta rara avis dins del que és la costa valenciana. T'agraïm molt que mos hagis convidat, Carmen, i no res, que fa molt de goig la mar i esperem tornar molt pronte. Moltes gràcies per tot, Carme, bonica. Ens veiem aviat. Molt bé. Que vagi bé.